El nom que han escollit es diu Lil. Per celebrar el Dia Internacional de la Dona el passat 8 de març, el Centre Cultural de la Vila va acollir l'espectacle Fèmines, actuació inaugurada per l'alcaldessa de la Vila, que va llegir el manifest del dia assenyalat. Pot semblar-nos utòpic, però pot per poder virar cap al canvi... L'espectacle va començar trencant el gel amb el públic, el que va participar fent massatges als del costat, així com aprendre a comptar d'una forma peculiar. La primera representació sobre el poema 8 de març, de Maria Mercè Marçal, va estar a càrrec de Lil Absolut, un grup format per noies de diferents edats i instituts de la vila o voltants. Tot seguit, la companyia Katsumi, que dirigia l'espectacle, va fer una actuació anomenada Quina dona, acompanyada de balls, recitació de poemes i imatges. Malgrat això, esperar darrere la persiana. A mi, arribar sempre tard a les coses. Ben pocs s'aturen a escoltar aquestes veus. La llamó espuma de los mares, cardumen i fianassa. Lumen del camp de batalla. El primer es diu plantar sobre la terra. Val la pena fer... Finalment, es va invocar al públic a escriure o dibuixar les sensacions que l'actuació els havia portat i llavors compartir-les tot obrint un debat amb els demés. Ballant i sobretot la veu. Cantant de contenta.